Els membres del consistori infantil de Ripoll han demostrat una vegada més la seva solidaritat. Aquesta vegada han fet entrega de 1.200 euros a Creu Roja, recaptats amb la venda de butlletins per entrar en el sorteig d'un lot de productes d'Olga Soler, cakes and cookies cedits de forma altruista. Per aconseguir aquesta xifra, han venut unes 400 participacions. És una iniciativa del consistori infantil, que de fet doncs, els hem de felicitar amb ells perquè és una iniciativa lloable. Cada Nadal ells ja col·laboren amb el tema de la campanya de les joguines i també hem de donar les gràcies a l'Olga Soler, que de fet és la que ha fet el lot que ha entrat a sorteig i que també ha permès doncs, que es recollissin aquests diners. Hem aconseguit venent talonaris per les escoles, que també ens van ajudar nens de classe. També un dia vam fer una parada i també vam anar venint números i també volem agrair als nens que han participat a les escoles. Els membres del consistori van decidir per unanimitat que els fons havien d'anar destinats a campanyes generals de Creu Roja. Bé, el consistori infantil, nosaltres els hi hem donat l'opció de si volien que fos una campanya determinada o si fos a campanyes generals de la Creu Roja. Han votat per unanimitat, han decidit que havia de ser per campanyes generals de la Creu Roja, per tant, ho destinarem als diferents projectes que tenim oberts. Mira, bàsicament és atenció a la vulnerabilitat, i també gent gran i infància. Després de l'èxit d'aquesta campanya, el consistori està ajudant a l'associació RIC a presentar els seus quaderns d'activitats i contes infantils a les escoles i públicament. Des de l'Ajuntament també s'està treballant amb l'associació per fer formacions a les famílies. L'objectiu és avançar conjuntament per la prevenció de les violències sexuals infantils.